El saludem de nou des de l'estadi olímpic Lluís Companys en els minuts de descans d'aquest partit de la Superliga Europea de Rugby a 13. Estan guanyant els dragons catalans 10-6 davant dels Warrington Wolves. Seria una victòria importantíssima per als dragons en el seu objectiu d'arribar a la 8a plaça i classificar-se per al play-off d'aquesta Superliga que jugarà ja de cara al mes de setembre. El que ens toca veure ara, però, entre els espectadors que hi ha a l'estadi olímpic, espera l'inici de la segona meitat, que es produirà d'aquí a uns 10 minuts aproximadament, és veure la primera victòria, una victòria també importantíssima de la selecció catalana de rugby a 13 en la seva història. Aquí tenen la formació amb interpretació de l'himne dels segadors. Els equips catalans i txecs, aquesta imatge de l'estadi olímpic. Lògicament, no era tan bona com la d'ara, però serà animant al públic. I després de la interpretació dels himnes, doncs ha arrencat el partit i ha arrencat fortíssim per la selecció de Catalunya, que entrena el tècnic nord-català Eric Delerba. En aquesta jugada, pràcticament només començar el partit, ha arribat el primer assaig. L'ha anotat Damian Gibbs, que és jugador del BUC, que ha estat justament el guanyador de la primera lliga catalana de rugby a 13. Va derrotar el Sant Cugat per 28-36. 26-38, millor dit, en la final. La primera transformació no ha sortit bé per als catalans, però això no ha estat problema, perquè de seguida, al minut 6 de la primera meitat, ha arribat el segon assaig per la selecció catalana. A més, aconseguit amb calma, amb parsimònia, amb superioritat per aquest home, el dorsal número 5, Roger Ferreter, també jugador del BUC, que ha plantat l'oval per aconseguir el 8-0. La veritat és que la superioritat de la selecció catalana ha estat absoluta durant aquest partit. Veiem la transformació que ha aconseguit el capità, el jugador del GEC, Albert Oms, i ho dèiem, de fet, amb el nostre comentarista en el partit d'avui, l'Hivert López, que al mateix temps de directiu dels Dragons és vicepresident de l'Associació Catalana de Rugby Lliga. Molt millor impressió els catalans que els txecs. Sempre hi ha coses a millorar, però si més no, hi ha aquelles coses que es veuen d'un conjunt ja una mica format, una mica soldat, no? No, sé que saludar molt fort és la feina que ha fet a Ric Delerba per formar aquests jugadors que venien bàsicament del rugby 15 i que amb els entrenaments i amb el petit estatge que s'ha fet a Navata es pot dir que han tingut, han passat 48 hores junts i s'ha fet un treball molt important. Perdona, això és Hivert, aquesta jugada. Impressionant. Observin la finta de Patrice Gómez, que és un jugador que el Hivert López coneix bé, perquè és de l'UTC, de la Unió Trentista Catalana, que ha corregut pràcticament tot el camp fins a aconseguir el 20-4 al minut 14 de la primera meitat. L'abraçaven els seus companys. Aquí tenen la repetició, la recepció, i aquesta finta ha estat definitiva per Patrice Gómez. Això són en francès es diu els appuis, el recolzament. El recolzament. Doncs és típic això també del rugby 13. Diguéssim, es treballa això. Això és feina, això es treballa, es prepara l'entrenament, el jugador es té que treballar. I l'Eric Delerba és un educador molt bo, i és una persona que s'ha agafat la selecció amb molt de passió, i la retransmet en els jugadors. Doncs jo dic que sé que saludar justament tota la feina que ha fet a l'Eric a través d'aquesta primera lliga i d'aquesta selecció. Veiem el 28-4 que ha anotat un dels jugadors de la Catalunya Nord, que ha estat present amb la selecció catalana en aquest partit, Aurélien Cologny, jugador del Lesignan. També ha anotat abans, ho hem vist, David Romero, un altre jugador del Lesignan. Això era el 28-4 i aquesta és una de les 6 transformacions que ha aconseguit executar Albert Oms, el capità, el jugador
del GEC, el conjunt gironí, que ha estat el quart classificat de la Lliga, el tercer ha estat l'Inep de Lleida. Jordi Sánchez anotava el 34-4 en el minut 31, jugador del Poblenou Enginyers. Albert Oms transformava. I després, abans del descans, encara hi ha hagut aquest altre assaig per als catalans. Aquí tenen l'obertura perfecta de Patrice Gómez. Està llançat de forma espectacular per anotar l'assaig el jugador de la Universitat Autònoma de Barcelona, Toni Fadalí. Però vaja, espectacular o no, ha comptat igualment 44. La diferència era claríssima ja al descans, i això que Oms no ha aconseguit efectuar la transformació. No sé si dir, sense evidentment restar mèrit a la victòria catalana, perquè ha estat incontestable, però els txecs avui tampoc han oposat una excessiva resistència. Al començament de la segona meitat sí que han estat una miqueta millor. No sé què en podem dir de l'actuació dels txecs. I això que tenen un poc més de temps de la selecció catalana de joc, perquè tenen gairebé un any més de preparació justament al rugby 13, i que també són jugadors de 15 que han vingut seleccionats per practicar el rugby 13 i fer un campionat de rugby 13. Això era el 50-10, l'assaig que ha aconseguit David Romero, jugador del Lezzingan, i la transformació fàcil aquesta d'Albert Oms. Exacte. 52-10, els jugadors d'Eric de l'Herba contentíssims, i a més ja hi havia molt més públic a l'estadi olímpic quan ha acabat el partit, i han pogut acabar fent la volta olímpica, mai millor dit, a l'estadi olímpic Lluís Companys, amb molts seguidors, com poden veure, dels catalans dragons, que els han aclamat després d'aquesta primera victòria claríssima. Recordem que Catalunya havia jugat contra diverses seleccions de l'estat francès, contra Llenguadoc-Rosselló, contra Provence-Alpes, Costa d'Azur, i contra Illa de França. Havien perdut contra les 3, també en França amateur, també en Marroc. Aquesta ha estat la primera victòria, i aquest justament que veuen al centre de la gespa de l'estadi olímpic Lluís Companys són aquests jugadors de la selecció catalana de rugby a 13 que avui han escrit I el BUC, la petita història d'aquest esport, i els jugadors del BUC, primer campió, que ha estat el primer campió, efectivament, d'aquesta Lliga Catalana de Rugby a 13 que s'ha celebrat aquest any 2009, insistim, derrotant el Sant Cugat a la final, 26-38, amb l'Inep de Lleida com a guanyador de la final del tercer i el quart lloc. Val a dir ara que comentàvem el treball de l'Eric de l'Herba com a seleccionador català, hem vist mentrestant Xubí Calvet, jugador de l'Inep de Lleida, un jugador potentíssim, ens ha agradat moltíssim la seva feina. Els jugadors catalans, felicitats ara per la secretària general de l'esport de la Generalitat de Catalunya, Anna Pruna. Dèiem, la feina de l'Eric de l'Herba. Hi ha hagut jugadors d'equips de rugby a 13 que van ser preseleccionats a Navata i que no han participat al final de la convocatòria final del partit d'aquesta tarda, jugadors de la Universitat de Vic, per exemple, del Cranc, també del Vall o del Garrotxa Rugby Club, que és un equip que s'ha format fa poquíssim i que l'Eric de l'Herba els ha ajudat molt. És a dir, l'Eric també ha anat club per club pràcticament ajudant a transmetre el rugby a 13. Exacte, i és una informació que no havia jo arribat a fer passar. És a dir, que no tan sols és el seleccionador, diguéssim, de l'equip de Catalunya, però és que ha sigut el formador de tots, ha fet formació a tots els equips, ha agafat el seu bastó i ha anat a passar nits i vespres a fer la formació dels utilitzats. I volia dir que en un moment també hem fet un petit recordatori per una persona que ens va deixar, que és el Ramon Fejuat, i hem entregat la samarreta del capità a la seva senyora i als seus fills, el fill i les seves filles, perquè aquest amic que hem perdut sempre el tindrem en el cor, i ha sigut ell una de les persones que ha fet que el rugby 13 pugui existir avui a Catalunya. I molta emoció i perdó. Ho imagino, Divert, ha estat a més un moment molt emotiu.